...entitat amb en substitució de Domènec Tàrrega. Després de diverses setmanes de converses i negociacions, ahir de vesprada Palau i Tàrrega arribaren a un acord. El nou president ha comprat el Castelló per la simbòlica xifra de 7 pesetes, però haurà de sanejar el club que arrossega un dèficit de vora 400 milions de pesetes. El financer Francesc Palau és des de nit el nou president del Club Esportiu Castelló en substitució de Domènec Tàrrega, que posa fi, d'esta manera, a més de 10 anys al capdavant del club. Este matí s'ha celebrat a Castàlia la presentació oficial a la plantilla i després Palau ha conegut les instal·lacions i part del personal que treballa per l'entitat. Palau ha comprat el Castelló l'equip de Tàrrega per la simbòlica xifra de 7 pessetes i es compromet a sanejar al voltant de 400 milions de dèficit. Domènec Tàrrega deixa el Castelló amb els millors desitjos per al nou president. que, que, que el Castelló, egoísticament, inclús a nivell personal, pues, de que, de que, inclús econòmic, diria jo, de que, de que Paco eh, triomfe i que ascendís el Castelló a primera divisió que no hi hagués cap problema econòmic. Francesc Palau, que ha promès una prima de 5 milions de pessetes a la plantilla si juga al play-off, no ha donat a conèixer ni el seu Consell d'Administració ni ningú programa concret de treball. Sols ha deixat clara una idea genèrica. Ten la il·lusió d'intentar de, de deportivament ajudar el Castelló i llavors si tenim la sort que en dos o tres o màxim quatre anys podem estar al Castelló en primera divisió, que és el lloc on m'imagino que el Castelló, o jo crec que el Castelló, deu estar. El nou president del Castelló ja se demà a la llotja d'autoritats en l'importantíssim partit davant del Manlleu.